Disculpeu el petitíssim retard. Excuses the slight lateness of this opening. I will, as usual, speak in Catalan about this act, which is an homage to Dr. Badia, on my right, member of the Institute and a revered person in this house, in this Academy of Sciences, the great linguist in every sense. Bona tarda a tothom. Continuem dintre del Congrés Internacional d'Onomàstica. Tenim aquest acte, ja sé que com a part d'aquest congrés, d'homenatge al doctor Badia, Antoni Badia i Margarit, membre de l'Institut d'Estudis Catalans, rector emèrit i científic de la llengua extraordinari. A mi em diré uns mots al final, ara em limitaré a donar la paraula. En primer lloc, el doctor Josep Moran, que ha organitzat el congrés, és membre de la secció filològica i catedràtic a la Universitat de Barcelona. Tanmateix, et demano, Josep, que em disculpis, que hi ha una cosa que vull dir, que és que he rebut unes adhesions a aquest homenatge, que les volia dir al principi, de persones que no han pogut venir. El professor Joan Martí Castell s'hi afegeix, en Ramon Amigó, en Joaquim Mallafré, en Joaquim Maria Puyal, la Maria Teresa Cabré, l'Eulàlia Duran i en Carles Miralles, membres de l'Institut, i que no han pogut venir, doctor Badia, però s'hi afegeixen de tot cor, són aquí amb esperit. Dit això, sisplau, doctor Moran, teniu la paraula. Si ens inspirem en la mitologia clàssica per a classificar la personalitat del doctor Badia, no se m'acudeix millor manera que considerar-lo dins de la raça dels titans, i més concretament dins la figura de Prometeu. Tità per la seva gran potència física, però sobretot intel·lectual, i respecte de Prometeu pel seu esperit d'iniciativa, especialment en el camp de l'activitat lingüística. Nascut el 30 de maig de 1920, dins una família il·lustrada i catalanista, estudia les primeres lletres i el batxillerat a la Mútua Escolar Blanquerna, creada per pares amb les mateixes inquietuds i dirigida pel pedagog il·lustre Alexandre Galí, on acabà el batxillerat el 1939, en plena Guerra Civil Espanyola. Cal dir que seguidament, el 1938, fou mobilitzat militarment per l'exèrcit republicà i combaté a la Batalla de l'Ebre, on fou ferit en el front de guerra als 18 anys. Després de moltes vicissituds, es pogué recuperar físicament, però l'ambient polític i intel·lectual havia canviat radicalment en l'establiment de la dictadura franquista el 1939, hostil a la llengua i a la cultura catalanes. En aquest ambient inicià els estudis universitaris alhora que era mobilitzat per a fer el servei militar en l'exèrcit franquista, en plena guerra mundial. Cenyint-nos a la seva formació intel·lectual, hem de dir que després de les depuracions polítiques dels seus professors, la universitat, i més concretament la de Barcelona, presentava un panorama decebedor, de manera que ell es considera pràcticament un autodidacte, encara que es pogué beneficiar de l'ensenyament que a partir de 1942 i en caràcter clandestí, diversos professors que havien estat expulsats de la universitat oferien els estudis universitaris catalans. El 1942 es llicencià en filologia romànica i seguidament inicià els estudis de doctorat a la Universitat de Madrid, que era l'única que llavors podia conferir aquest grau a Espanya,
on es graduà el 1945. Nomenat professor auxiliar de la Universitat de Barcelona, impartia classes de gramàtica històrica espanyola i assignatures afins com lingüística romànica o lingüística general. I el 1948 guanyà la càtedra de gramàtica històrica espanyola d'aquesta universitat. Conscient, però, que el bagatge científic que havia pogut adquirir a la Universitat Espanyola de l'època era insuficient, procurà de connectar amb els ambients estrangers per completar la formació i iniciar noves línies de recerca. En aquest sentit, la primera sortida més enllà de la península Ibèrica fou precisament per assistir al Congrés d'Onomàstic de Toponímia i Antroponímia de la societat nostra, que se celebrà a Brussel·les el juliol de 1949. Ell mateix ha explicat que preparà per aquesta ocasió una comunicació sobre toponímia botànica a Catalunya, que exposà en una sessió acadèmica presidida per Auguste Vincent. Allí també va tenir l'oportunitat de conèixer personalment un bon nombre de romanistes i també Pere Bosch i Impera, arqueòleg català il·lustre, un dels professors exiliats en el franquisme, que llavors era a la seu de la UNESCO a París, a qui el president del Congrés va invitar per a parlar en nom de la patrida. Encara que la seva activitat principal era la gramàtica històrica, no deixà de conrear l'onomàstica. En aquest temps col·laborà en la revisió i correcció toponímiques per al Servei Cartogràfic de la Diputació de Barcelona, precedent de l'actual Institut Cartogràfic de Catalunya. Voldríem assenyalar que aquesta activitat de correcció cartogràfica era ben necessària, com posaria en relleu uns anys més tard en un col·loqui sobre toponímia celebrat a Madrid el 1969. En la seva intervenció, publicada amb el nom de Toponímia Regional Bilingüe en Catalunya, seguint l'activitat del lingüista suís Paul Ebischer, que tant va fer per a l'estudi de l'onomàstica catalana, posà de manifest les aberracions dels nomenclàtors i mapes oficials de l'època. Aquesta situació era provocada tant pel menyspreu oficial que de llavors envers la llengua catalana, com pel desinterès i la ineptitud lingüístiques dels cartògrafs oficials encarregats d'aquesta feina, que arribava fins a nivells ridículs de confondre topònims com els feixans, de feixa, prop de la Seu d'Urgell, o el saltant, un salt d'aigua, oi?, per los faisanes o el sultán, respectivament. I així anaven els mapes de l'època. A més d'estudiar la toponímia catalana, des del 1951 i durant uns quants anys, precisament s'encarregà, sol o en col·laboració, de la crònica sobre publicacions d'onomàstica aparegudes a Espanya per la revista Onoma. Hi ha moltes cròniques d'ell. Bulletí del Comitè Internacional de Ciències Onomàstiques, és a dir, de l'ICOS, publicat a Lovaina. Com a bon coneixedor de la toponímia local, precisament en ocasió del 7è Congrés Internacional de Lingüística Romànica que se celebrà a Barcelona el 1953, concretament el dia 8 d'aquest mes, pronuncia una conferència sobre toponímia de Barcelona al cim del Tibidabo, de què tenim constància fotogràfica. Per aquí, és el to Badia. I que té una mena de continuïtat. Em sembla que era un dia que feia molta boira. Suposo que demà tindrem més bon temps. Estarem més de sort. I això que ens explica ell, els topònims en prou feines es veien, però bé, ell feia l'explicació.
Bé, i que té una mena de continuïtat en els actes d'aquest congrés nostre, que demà precisament farem excursions i farem una demostració semblant en aquestes. De l'activitat del doctor Badia, així és anomenat sempre en el nostre àmbit acadèmic, en el camp de l'onomàstica fou molt àmplia en aquest primer període de dedicació. Com ell mateix ha explicat, s'havia llançat a treballar sobre toponímia. En aquesta època llegia publicacions monogràfiques i preparava temes que anirien apareixent segons les oportunitats. La bibliografia seva en aquest període és bastant àmplia, de la qual voldria destapar com a mostra dues obres: l'acte de reconeixance de propieté du au monastère de Sant Joan de les Abadesses de l'any 1913, que són importants per l'onomàstic català. Comunicació que va presentar el 5è Congrés Internacional de Toponímia i Antroponímia, és a dir, l'ICOS, celebrat a Salamanca l'any 1955. I també els termes de la Roca del Vallès a la llum de l'acte de consagració de la seva església parroquial de l'any 1932, que són uns estudis molt precisos de l'onomàstica d'aquestes localitats del segle X i de llur pervivència en la toponímia dels nostres dies. Molts d'aquests noms que apareixien fa mil anys, oi? Doncs encara perduraven alguns, altres no, però ell va tenir una feina de documentació, va fer en un sentit, i de camp i de recollida de la toponímia actual per contrastar, oi, els diversos nivells en aquest sentit. A més, animat per Antoni Griera i en la col·laboració de Francisco Marsà, el qual preparava sota la direcció de Badia una tesi doctoral de toponímia, el doctor Badia va organitzar l'anomenat Corpus de Toponímia Catalana, amb la pretensió que fos un aplec de dades antigues i modernes que estaria a l'abast dels investigadors i que seria la base d'estudis propis sobre aquesta matèria. Però Joan Coromines, un dels exiliats, ja havia projectat a l'exili el seu onomàstic en Catalònia i, considerant que el projecte es convertia en una rèplica o una de la seva activitat científica ja existent, va renunciar a la seva idea i va decidir interrompre les seves activitats del corpus. Diguem-ne, va deixar la feina de toponímia onomàstica en general a Coromines, que s'havia exiliat, en els quals havia pogut establir un contacte en aquell moment, no fàcil després de la postguerra. A partir de llavors, el doctor Badia es dedicà preferentment a altres camps de la lingüística, principalment la dialectologia, la gramàtica, la història de la llengua, la gramàtica històrica i la sociolingüística catalanes, activitats en les quals també fou capdavanter. Tanmateix, no va abandonar del tot l'interès de l'onomàstica, de forma que acudí al Congrés d'Onomàstica celebrat a Cracòvia, de l'ICOS, del 1978, encara. Arribat al període democràtic, de vers l'any 1980, quan el doctor Badia ja era rector de la Universitat de Barcelona, la Corporació Metropolitana de Barcelona demanà a aquesta universitat que realitzés la correcció toponímica dels mapes de la corporació, l'àmbit de la qual comprenia el territori de la ciutat de Barcelona i 26 municipis més del seu entorn. Perquè aquests mapes, realitzats en el període franquista, presentaven unes formes toponímiques aberrants, fet comú en la cartografia de l'època, com ja hem comentat abans. S'hi formava un equip de lingüistes presidits per ell mateix i un altre de geògrafs, encapçalats pel doctor Joan Vila i Valentí, catedràtic de geografia d'aquesta universitat. La feina fou ben interessant i d'un abast considerable, ja que es van revisar 428 fulls amb mapes a escala 1-2000, i que havia tot, 2000. Dissortadament, aquesta feina, que es va completar pel que fa a la feina toponímica, la recull d'informació, no tingué cap projecció perquè els responsables polítics de la dita corporació decidiren de suprimir el servei cartogràfic,
que és el que predominava. De fet, els serveis cartogràfics en aquell moment, la nomàstica era una cosa, diguem, accessòria. De manera que es perdé pràcticament la feina de revisió toponímica realitzada. Només fou imprès per a ús intern durant els anys 1983-84 un nomenclàtor de les vies públiques dels municipis de l'àmbit metropolità que incluïa alguns topònims de cada municipi sense precisar-ne la localització. Posteriorment, el 1987, la pròpia corporació desaparegué amb motiu de la nova ordenació territorial. També hem de fer esment que precisament sent el doctor Badia president de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans i com ja es va dir el dia de la inauguració d'aquest congrés, es va refer l'oficina de nomàstica d'aquesta institució l'any 1991. Aquesta oficina havia estat creada al final del 1921 per Josep Maria de Casacoberta, que fou precisament el mentor de Joan Coromines i professor d'Antoni Maria Margarit als Estudis Universitaris Catalans de la Postguerra, a què ens hem referit. És una mostra de la continuïtat en els ideals i en les persones per la cultura catalana, malgrat les convulsions extremes que ha patit. Gràcies a l'establiment de l'oficina d'onomàstica, la secció filològica ha pogut continuar la feina d'estandardització de la toponímia catalana iniciada als anys 1930. En aquesta època, el 1933, ja es publica una llista de noms estandarditzats dels municipis de Catalunya que havia estat encarregada a la Generalitat per la Generalitat a la secció filològica. L'assignaven Pompeu Fabra, Josep Maria de Casacoberta i Joan Coromines. Modernament, com ja sabeu, l'oficina d'onomàstica ha tingut una participació en l'elaboració de les dues edicions del nomenclàtor oficial de toponímia major de Catalunya, obra encarregada pel Parlament de Catalunya que recull 53.000 topònims estandarditzats amb caràcter oficial. La darrera activitat del doctor Badia en el camp de l'onomàstica, concretament en l'antroponímia, fou la seva participació en el projecte Patronímica Romànica, Patrom, que havia promogut el professor Dieter Kremer, el qual havia fet la tesi doctoral sobre antropònims catalans d'origen germànic des de la Universitat de Trèveris. El doctor Badia va dirigir l'equip català que es va crear el 22 de gener de 1988, com ell explica molt bé en el pròleg de l'obra Repertori d'antropònims catalans, i que fou el primer volum de l'àmbit català d'aquest projecte, publicat el 1994 per l'Institut d'Estudis Catalans. La darrera publicació dins d'aquest projecte, que ha estat objecte de vicissituds diverses, ha estat el Diccionari d'Antroponímia Catalana, volum de mostra, coordinat pel doctor Badia i publicat per el mateix Institut d'Estudis Catalans l'any 2004. En el seu pròleg explica les característiques del projecte i de l'obra i com ell afirma és un camí obert a qui emprendrà el relleu. A la pàgina 32. És una manera discreta d'acomiadar-se als 80 anys, després de molts anys de contribució al desenvolupament de la ciència nomàstica a Catalunya, que bé mereixen l'homenatge que avui l'oferim. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, doctor Moran. I aprofito la benentesa també per agrair-vos que la vostra presidència executiva del Congrés amb tanta eficàcia fins avui. Ara veurem un vídeo. Veurem un vídeo sobre la vida que va fer Òmnium Cultural sobre alguns aspectes de la vida de doctor Badia. Endavant, suposo que els tècnics se'n fan càrrec. Va ser en la família, va ser, jo diria, gairebé com predestinada
el que després seria la meva vida. Vaig néixer ja en una casa voltat de llibres, de revistes, que després vaig valorar. Això creava un ambient, l'Orfeo Català, el Centre Excursionista, una sèrie de factors que també semblava que havien de predestinar el meu camí. I vaig tenir la sort de fer tota la instrucció a la Mutua Escolar Blanquerna d'Alexander Galí. A l'Escola Blanquerna publicàvem una revista que en dèiem Júnior, que era feta pels estudiants. I és curiós que també vaig escriure un article sobre els orígens de la llengua catalana, tot copiat, esclar, no? Però copiat de persones que després havien de ser lectures habituals en la meva vida professional. Vaig ser dels privilegiats que vam seguir tota la trajectòria d'aquesta escola des del 1924, que es va crear fins a la Guerra Civil. Badia va acabar el batxillerat l'any 1937 durant la Guerra Civil. El gran castell d'il·lusions que s'havia aixecat amb la proclamació de la Segona República es va enfonsar. El 1939, Badia comença a cursar la llicenciatura de Filologia Romànica. La universitat havia perdut els professors solvents amb l'arribada del règim. A més, estava sota el control de la Falange Espanyola i del SEU, el Sindicat d'Estudiants. Estàvem molt incomunicats amb la resta, d'Europa, del món, des del punt de vista de la bibliografia i d'especialistes en altres metodologies. Costava Déu i ajut de comprar, de vendre llibres. Recordo els primers cursos que vaig seguir van ser els de literatura catalana del doctor Rubió, Jordi Rubió. Recordo molt bé que cada dia quan sortíem ens donàvem tots la mà també. El juny de 1943, Badia obté amb les màximes qualificacions la llicenciatura. Dos anys després, obté a la Universitat de Madrid el doctorat també amb màximes qualificacions. Els seus viatges a la capital espanyola el posen en contacte amb nombrosos hispanistes i romanistes del país. Sent ja doctor, la seva situació dins la Facultat de Barcelona va millorar molt. Vaig començar amb un curset de pràctiques de fonètica i després ja vaig anar tenint cada vegada papers més importants en les matèries de filologia romànica. I de seguida vaig passar a la gramàtica històrica de la llengua castellana. Malgrat això, jo sempre que podia, sempre feia, posava exemples i comparacions amb el català i amb altres llengües romàniques, però tenia una mica la provisió de parlar del català. A mi em va afavorir molt una circumstància que era una desgràcia pel país i per la cultura. Jo vaig ser dels que, seguint Jaume Vicenç Vives, un gran historiador, deia, farem molt més per la cultura, pel país, si ens hi fiquem, si aconseguim ficar-nos-hi, que si ens quedem al marge. I vaig decidir fer oposicions on era a la universitat, volíem botar-se les mans, si volem. D'entrada havíem de presentar un certificat d'adhesió al règim. De moment vaig fer les oposicions a una càtedra de gramàtica històrica castellana. No existia la matèria de català. Vaig tenir la sort de venir de Barcelona directament i ja des del començament les meves explicacions, els meus cursos de gramàtica i història castellana estaven constantment amanits d'exemples, de tractaments de la llengua catalana i no me'n penedeixo. Crec que al revés, que vaig fer bé. No acabava un curs que no ens reunissin a berenar un dia, anàvem a Montjuïc, ens vèiem en algun lloc i passàvem una estona, ens acabàvem de conèixer més i s'acabava una mica aquella barrera que hi ha entre el professor i l'estudiant. En la primera etapa docent, Badia i Margarit va centrar les seves investigacions en quatre disciplines. Fonètica experimental, gramàtica històrica, dialectologia i toponímia. A aquesta primera època pertanyen la seva Gramàtica Històrica Catalana, el llibre sobre la parla de Bielsa, l'Enciclopèdia Lingüística Hispànica
i l'Atlas Lingüístic del Domini Català. Paral·lelament a les seves investigacions, el doctor Badia comença a fer els seus primers viatges a l'estranger. Aquí es parlava molt del que es feia en un laboratori de fonètica a Coimbra, a Portugal. Em van donar una beca per passar un mes, que va ser l'estiu del 1945, amb el professor Armando de la Cerda. Vaig fer un segon viatge a Zuric. Jo estava ja una mica desanimat respecte a la fonètica, que no m'omplia. El 7è Congrés Internacional de Lingüística Romànica va ser un fet destacat d'aquesta etapa. El 1953 vam tenir a Barcelona el Congrés de Lingüística Romànica. Jo vaig ser l'organitzador principal i vam tenir la satisfacció que a Barcelona es va refer la Societat Lingüística Romana. La meva dona i jo vam dir hem d'aprofitar que venen tanta gent i vam fer un pla de manera que cada dia teníem invitats a casa. El règim franquista comença a erosionar la moral de Badia. La clandestinitat i la seva dedicació als alumnes el deixa en mala situació davant la caça de bruixes universitària. Baixant a la universitat com a catedràtics, teníem una pressió de l'ambient. S'havia de dissimular, s'havia de fer els sords. A vegades havíem arribat a tenir la temptació de marxar. Vam parlar molt un col·lega alemany i bon amic, es deia Reinfelder, i ell em va dir, a vostè el que li convé és venir una temporada a Munic. Vaig pensar-hi i em vaig dir que sí. Vaig ser 3 semestres, vaig passar-ho molt bé, vaig anar a molts llocs, fer conferències, vaig conèixer molts romanistes i hispanistes que coneixia només per les seves publicacions. Em va sortir una invitació a anar a Washington, D.C., on creaven uns ensenyaments de doctorat. Ho va dir i ho va publicar Francesc Vallverdú. Deia, en una intervenció seva, deia, Maria Margarit es va fer sociolingüista per la situació del català. Aquesta enquesta va tenir com a resultat la publicació el 1969 de l'obra La llengua dels barcelonins. L'enquesta va suposar un enorme esforç per tota la família Badia. A la dècada dels 60 augmentava la tensió entre el règim i les universitats, on s'hi focalitzava la revolta intel·lectual. Badia i Margarit va veure afectada la seva posició acadèmica per la seva vinculació amb moviments estudiantils. La nostra política obri molt la porta als estudiants. Van fer un registre, van trobar naturalment fulls encara calents. Aleshores em vaig trobar una mica assetjat per gent polítics de la resistència, de la clandestinitat, que em venien i home, escolta, és un honor que no pot tenir tothom, s'ha d'haver estat a la presó, tu t'has de ficar més en la política, jo no he tingut mai vocació de política i va arribar a ser una mica pesat per mi, oi? En aquell context, Badia va rebre una invitació de la Universitat de Madison. Als Estats Units està l'any acadèmic 67-68. Paral·lelament, és nomenat president de la Societat de Lingüística Roman, càrrec que va ocupar durant 3 anys. A més, té un paper important en la gestació de l'Associació Internacional de Llengua i Literatura Catalana. De tornada de Madison, el doctor Badia s'incorpora a la seva facultat de Barcelona. El 1973, Badia i Margarit reprèn vells projectes a la Universitat de la Sorbona de París. L'Ajuntament de París va regalar a la Sorbona un edifici amb la condició que s'hi instal·lés un centre d'estudis catalans. Es tractava, doncs, de, per un costat, donar l'empenta inicial al centre d'estudis catalans i un any prorrogable per un altre any de professor associat a la Sorbona. Bé, vaig dir que sí. El que passa és que la refacció de l'edifici va durar molt més temps, que jo no vaig
jo només vaig fer la part de professor. Jo vaig passar 2 anys també anant i venint. Ja hi havia el tango, anant i venint de París. Feia classes la mateixa setmana a Barcelona i a París. Acabada l'etapa francesa, la Universitat de Barcelona ofereix al doctor Badia el càrrec de rector. La universitat estava molt degradada. Tothom deia que s'havia de posar remei, Va arribar un moment que entre els penenes, que en deien, els professors no numeraris, els estudiants i alguns catedràtics, només hi havia un nom, que era el meu. I vaig acabar dient que sí. La primera vegada que s'elegia així democràticament després de la Guerra Civil. Cal pensar que a mi em van elegir rector quan encara no hi havia la Constitució, el desembre del 77, la Constitució del 78, l'Estatut d'Autonomia del 79, la llei dels socialistes, la llei de reforma universitària i la transferència de universitats i la Generalitat, tot això ho vaig viure jo, en aquest cas, la mateixa capacitat que teníem nosaltres d'actuar s'anava multiplicant a mesura que desapareixien els obstacles. El resultat va ser la catalanització imperfecta, perquè la universitat és de mal tondre. L'administració neta, que estava molt embolicada, el prestigi de la qualitat de l'ensenyament, en aquest sentit em sembla que la universitat va millorar molt i així la vaig deixar. Hi va haver moltes coses que jo havia d'haver llegit normalment i que no vaig poder llegir. La trajectòria acadèmica i científica de Badia i Margarit li ha suposat la participació en nombrosos seminaris i congressos i una gran quantitat de premis i reconeixements. Fundació Bernat Metge, Enciclopèdia Catalana, els nostres clàssics, una literatura medieval i moderna de primera categoria, això no es mor així com així. Estic fent servir el micròfon. Emoció, perdoneu, no feia servir el micròfon. Molt bé el vídeo i felicitacions a Enhorabona Òmnium Cultural per haver-lo fet. Jo ara em plau, és un honor donar la paraula al president de la secció filològica de la nostra Acadèmia Nacional, el doctor Isidor Marí. Gràcies, president. Senyores i senyors, les meves breus paraules en aquest acte responen a dues finalitats. En primer lloc, expressar tant a títol personal com en nom de tota la secció filològica la nostra adhesió més entusiasta a l'homenatge que aquest congrés ha volgut retre al doctor Badia. Però també, d'altra banda, transmetre-us l'agraïment del mateix doctor Badia per aquest homenatge, cosa que faig amb molt de gust per encàrrec seu i de la seva família. Tant en un cas com en l'altre, sóc ben conscient que les paraules que jo us puc adreçar seran inevitablement insatisfactòries. La detallada intervenció del doctor Josep Moran i el vídeo que acabem de veure
ja ens indiquen clarament que és impossible enumerar totes les raons que tenim per homenatjar el doctor Badia. Per això hem demanat també a Òmnium Cultural, que va produir en la primera edició un doble disc, DVD i CD, arran de la concessió al doctor Badia del Premi d'Honor de les Lletres Catalanes de l'any 2003, que ens autoritzi a difondre en línia els materials que contenia aquell CD, perquè s'hi fa una presentació més completa de la seva vida i de la seva obra. Com és natural, encara resultarà molt més evident que els mots d'agraïment que jo us adreçaré en nom seu, per molt que m'hi esforci, no seran mai equivalents als que ell mateix voldria expressar i vosaltres voldríeu escoltar. Per això m'ha semblat que el més oportú que podia fer era manllevar una sèrie de frases del mateix doctor Badia, concretament del discurs de gràcies que va pronunciar l'any 2003 amb motiu de la concessió del Premi d'Honor. Seran almenys les seves paraules i respondran a una situació força semblant a la d'avui. En aquell discurs, el doctor Badia es referia al primer Premi d'Honor, Jordi Rubió i Balaguer, amb unes paraules que nosaltres podem atribuir-li a ell. El considerava, com nosaltres el considerem a ell, el mestre estimat. I el proclamava, com nosaltres el proclamem a ell, cito textualment, emblema de la fidelitat a la vocació, de la resistència cultural i del desig, o si voleu, la necessitat de refer el país destruït i la cultura vilipendiada. Aquí s'acaba la citació. Estic segur que tots els presents compartim aquesta mateixa idea respecte a la tasca i l'exemple que representa el doctor Badia. Com a deixebles seus que som, molts dels presents, sabem que ha estat un mestre modèlic, que ha volgut prendre l'opció més generosa, obrir camins per als altres, salvant obstacles sovint terribles, obrir per als altres una infinitat de camins en tots els camps de la lingüística i la filologia, sacrificant una bona part del trajecte acadèmic que hauria pogut dur-lo personalment encara molt més enllà. I ho ha fet incansablement tota la seva vida. Quan manifestava el seu agraïment pel Premi d'Honor, ho expressava amb aquestes paraules, cito: no negaré que hi he posat el coll, ni que tinc ganes, mentre pugui, de no abandonar les trinxeres. Final de la citació. I afegia, com és de justícia que ara afegim nosaltres, que en aquesta tasca l'havia ajudat, qui sap-lo, la seva muller Maria. En aquell discurs d'agraïment, el doctor Badia va voler fer referència no sols al passat, sinó també al present i al futur. I crec que avui també li semblarà bé que recollim en una espècie de collage, per acabar aquest breu parlament, alguns dels mots que va dir cap al final de la seva intervenció i que malauradament semblen escrits pensant en la situació actual. Fa segles, deia el doctor Badia, i a partir d'ara seran seus literalment tots els mots que diré, fa segles que el destí dels catalans és de lluitar per la llengua. En els nostres dies, la llengua, que ensems
ofeneja i flaqueja, sembla demanar als responsables de torn i a la societat del moment que no defalleixin. S'abaten damunt la llengua unes amenaces que no podíem imaginar fa 30 anys, justament ara que disposem de tants recursos que aleshores tampoc no podíem ni imaginar. Els altres, de fora estant, no ens entenen. Nosaltres, que som a dins, no ens acabem d'entendre. No sóc pessimista, però. Dotem-nos de serenitat i fermesa davant les negres nuvolades que es congrien arreu. Jo estic convençut que entre tots trobarem la manera de desfer-les i tornarà a regnar el bon temps. Que sigui així. Moltes gràcies, senyor president de la secció filològica. Plau donar la paraula a la senyora Yvonne Grayley, que és la directora general de Política Lingüística del Govern de Catalunya. Moltíssimes gràcies, president. Digníssimes autoritats, senyores i senyors, és un honor, en nom de la Generalitat de Catalunya, participar d'aquest homenatge al doctor Badia i Margarit. Homenatge que hem volgut retre precisament en l'entorn del Congrés Internacional de Ciències Onomàstiques que se celebra aquesta setmana a Catalunya. Els parlaments que m'han presidit evidentment expressen molt clarament com el doctor Badia és mereixedor d'aquests honors i amb molta més meticulositat i des de la vivència, cosa que jo evidentment no puc fer i evidentment són elogis que tots ells se li han fet al llarg de la història, merescuts absolutament, i en citaré dels més recents el motiu de la seva investidura com a doctor honoris causa de la Universitat de Barcelona o el que hem pogut veure amb motiu de rebre el Premi d'Honor de les Llengües de les Lletres Catalanes d'Òmnium Cultural. No? I és que Antoni Badia i Margarit pertany a una generació a la qual, si més no, des de la meva, ens adrecem i veiem amb veneració. Pertany a aquella casta d'herois culturals, podríem dir, que van exercir la defensa de la catalanitat durant el franquisme, marcant petjades de gegant sobre el que el règim volia com un desert, un pedregar. De fet, permeti'm la broma, si per cas a ella li agradava caminar, ni que fos sobre un pedregar. Com altres filòlegs, com Fabra o Coromines, era habitual excursionista i comparteix com ells l'atracció i l'amor per l'onomàstica, la toponímia, l'antroponímia, la biologia, ciències totes elles lligades al coneixement de la Terra i a la història de les persones que l'habiten. Sense personalitats com ells, la tan preciosa col·laboració entre l'acadèmia, el món universitari i l'administració que pren cos en la Comissió de Toponímia de Catalunya, que presideixo amb respecte sincer, no hauria estat mai possible sense ella obres magnes com a nomenclàtor oficial de toponímia major de Catalunya que abans ens explicava el doctor Moran. Els seus estudis i interessos s'han estat duts a terme sempre a partir d'uns models d'observació que són actuals i que ara, més que mai, reprenen amb força el seu sentit de ser. Amb el fil de les meves paraules, voldria sobretot reconèixer públicament el que són les principals fites que Badia va assentar com a pedres milies en aquells camins que es creuen amb la institució en aquest cas de govern. I per això posaré l'accent no tant en la seva transcendència acadèmica com més aviat en la que crec que és més institucional. La fundació el 1946 de la Societat Catalana d'Estudis Històrics, filial de l'Institut d'Estudis Catalans, de la qual ella és membre, la publicació el 1951 de la Gramàtica Històrica Catalana en llengua castellana, que no serà publicada en català fins 30 anys després, el 1981. El 1953 exerceix de vicepresident del 7è Congrés Internacional de Lingüística Romànica i aconsegueix amb ell que la llengua catalana hi fos acceptada com a llengua de ponències i comunicacions.
En aquell moment va haver de prendre decisions importants i va saber destriar l'essència de les accions, tot renunciant a expressar-s'hi ell mateix en català per bé que altres ponents poguessin fer-ho i donant que l'Estat no permetia que el català fos l'única llengua oficial en aquell cas. Sense precedents com aquest, el Congrés Internacional de Ciències Onomàstiques, on ens trobem i celebrem avui, no podria haver gaudit del català i de l'occità com a llengües oficials, entre altres grans llengües de país. El seu compromís personal, com hem pogut veure en la projecció internacional del català, va ser també primordial en la fundació de l'Associació Internacional de Llengua i Literatura Catalanes, el 1968, de la qual fou president, i també es va veure en les conferències i cursets impartits a universitats europees i americanes i d'arreu del món, no? I en aquesta missió de projecció de la llengua i la cultura catalanes a les universitats del món s'inspira precisament la lloable tasca de l'Institut Ramon Llull, actual, mitjançant els lectorats de català arreu del món. Això ha permès que actualment hi hagi una xarxa d'universitats d'estudis catalans a l'exterior que comprèn 160 universitats de 28 països dels 5 continents i que disposa actualment de més de 7.000 estudiants. Una data transcendental a destacar per part meva és el 1986, en què organitza i fou president del Congrés Internacional de Llengua Catalana, segon congrés en la història de Catalunya, fet 80 anys després del primer, que havia estat organitzat el 1906 per Antoni Maria Alcover. El congrés donarà com a resultat el llibre blanc sobre la unitat de la llengua catalana. Aina Moll, Modest Reixac, Isidor Marí, Josep Maria Puigcelella, Joan Martí Castell, Antoni Ferrando en van ser coordinadors d'àrea. La història destacarà d'aquest congrés l'accent sociolingüístic que posava l'objectiu en les diferències d'estatus del català arreu dels països catalans. El mateix any 1986, la Generalitat de Catalunya li atorgava la Creu de Sant Jordi, el més nostrat dels seus guardons. És ben cert que avui dia disposem d'instruments periòdics d'anàlisi i avaluació de la situació sociolingüística catalana, des de l'estadística oficial i també des de la col·laboració amb els grups de recerca universitaris i de l'Institut d'Estudis Catalans, i que disposem de mitjans per ampliar-los a totes les terres on el català és parlat. Que el Congrés tingués un fort component sociolingüístic en aquell moment no va ser pas baladí. L'estat de la llengua als anys 60, resultat de l'opressió franquista i de la immigració, van portar Badia a estudiar l'ús social del castellà i el català en convivència. L'obra La llengua dels barcelonins és el resultat de la primera enquesta sobre els usos lingüístics dels ciutadans de Barcelona feta el 1964 i els resultats de la qual van ser publicats el 1969. L'estudi de Badia demostrava científicament la delicada situació que patia el català en aquell moment, deguda principalment als efectes de la immigració, però també a un ensenyament insuficient i a la manca de mitjans de comunicació en català. Destaca Francesc Vallverdú de quina manera termes com ara contacte de llengües, diglòssia, tipologia dels registres, normalització lingüística, anivellament lexical, etc., s'aplicaren llavors i han marcat la base dels estudis sociolingüístics actuals. La política lingüística de la democràcia i, en conseqüència, la d'ara, té ben clar que un dels seus principals objectius en un estat de dret és que els seus ciutadans coneguin bé les llengües oficials. A Catalunya, tots els governs han posat els mitjans per estendre el coneixement de la llengua catalana sense mantenir el castellà. D'acord amb dades del 2008 de l'Institut d'Estadística de Catalunya, el català, la comprensió del català, és avui del 95% de la població que té més de 15 anys i la de saber parlar del 78%. Aquests índexs alts, però, tot i ser alts, no amaguen altres dades que poden ser motiu de preocupació o almenys de certa alerta. El coneixement de català no arriba encara a assolir els mateixos nivells de castellà, que és superior en totes les habilitats, i en entendre i en la capacitat de parlar sempre estan per sobre del 99%. L'onada migratòria dels últims 10 anys ha fet decréixer, en general, els percentatges dels coneixements i usos del català i ha significat un augment dels usos d'altres llengües diferents del castellà i el català. En canvi, per contrast, entre el 2003 i el 2008, el percentatge de població de 15 anys i més anys que afirma poder escriure en català ha augmentat en 3 punts percentuals, del 58,8 al 61,8%. S'observa que el català
Té una capacitat d'atracció apreciable des del punt de vista de la trajectòria vital de les persones que resideixen a Catalunya. Així, el 13% de la població adulta ha adoptat el català com la seva llengua, malgrat que no era la seva llengua inicial o primera llengua parlada quan eren petits. Es tracta gairebé de 800.000 persones, un volum de població significatiu, que senten aquesta atracció. Al costat d'aquestes dades, i per il·lustrar també un altre motiu de preocupació, voldria traslladar al context actual unes paraules del doctor Badia. Les dic tot seguit. Les reaccions contra el nacionalisme senten una rancúnia especial contra la llengua, de manera que llurs primeres accions en cada cas es dirigeixen contra la llengua i les seves manifestacions. La cosa és òbvia, diu Badia. Si hom reconeixen la llengua, un dels suports essencials del nacionalisme, la millor manera d'enfonsar-los serà anihilar prèviament la llengua. Són paraules pronunciades a París, en el Col·loqui Internacional sobre Nació i Nacionalitats a Espanya, el 1984. Seguint una mica amb la trajectòria que volia destacar, el 1964 Badia publicava Llengua i cultura als Països Catalans, que és una autèntica lectura iniciàtica per a totes aquelles persones nascudes durant una bona pila de dècades que no pogueren disposar d'una educació en català. Ni llengua, ni història, ni una assignatura sobre les nostres lletres eren presents en els programes escolars i la seva lectura ens obria molts al coneixement d'una altra realitat cultural que difícilment palparíem abans d'arribar a la universitat, la de la catalanitat. Com a rector de la Universitat de Barcelona, a més de democratitzar la universitat, l'havia de catalanitzar. Va crear la Comissió de Català de la Universitat, que com a ens gairebé igual, avui segueix sent capdavantera en l'aplicació de la política lingüística als centres d'educació superior. Junt amb Carles Duarte i Montserrat, veia la llum el primer formulari administratiu aplicat especialment a la universitat el 1979. També destacaré que des del 74 fou membre de l'antic grup català de sociolingüística, del qual va ser president d'honor. L'han succeït Josep Vallverdú, Emili Boix, actualment Joaquim Torres, com a president de la Societat Catalana de Sociolingüística, filial de l'IEC, en què el grup ha derivat. La Generalitat de Catalunya ha tingut el privilegi de gaudir de la col·laboració de Badia com a vocal del Consell Social de la Llengua Catalana des del 2001 fins al 2005, i en aquest sentit només puc expressar-li personalment el repte que significa ara per a nosaltres impregnar aquest ens de la responsabilitat i la vitalitat que ell ha sabut atorgar a tota aquella tasca en què s'ha implicat. I permetin-me en aquest moment tornar al referent inicial del Congrés que ens aplega, no? Un entorn ple d'erudició i de força creativa. Erudit, gran entre els grans, juntament amb Coromines, Enric Moreu Rei, Josep Moran, Joan Anton Rebell i Albert Manent, forma part dels investigadors en matèria d'onomàstica que al costat de tanta altra gent, sovint anònima, han fet de la passió per la llengua i pel territori la seva contribució. Mai seran prous els reconeixements que els puguem fer per l'aportació a la configuració identitària de la nostra terra, a la nostra personalitat en definitiva. Són aquí presents entre nosaltres moltes personalitats internacionals en matèria de toponímia i onomàstica. Aquest és el primer congrés internacional d'aquesta especialització que es constitueix a Catalunya en el segle XXI. Ningú com el doctor Badia pot entendre la gran oportunitat i el valor simbòlic i històric d'aquest encontre. En matèria de llengua, no sempre són capaços de fer visible la naturalesa del bé que tenim a les mans. La llengua és patrimoni dels seus parlants i Catalunya i el seu govern han assumit una funció molt clara. Som sobirans per decidir els noms de la nostra vida quotidiana. Exercim aquesta sobirania en toponímia i onomàstica mitjançant la Comissió de Toponímia de Catalunya i en les seves institucions que la integren i treballant en l'excel·lència convençuts que la nostra tasca passada, present i futura fa una aportació important al patrimoni cultural del món. La presència d'autoritats acadèmiques i institucionals diverses evidencia que hi ha diferents maneres d'organitzar els territoris i també diferents models d'organitzar l'autoritat en matèria lingüística. Cal preservar i protegir les particularitats de les regions i les nacions en allò que els és més proper, les denominacions de lloc. El fet que els organismes competents treballin sota criteris establerts internacionalment facilita l'equilibri entre ciència i usos tradicionals. I alhora també vull dir que és necessari que aquests organismes estiguin adequadament representats en les institucions internacionals. Aprofito des d'aquesta taula per expressar el meu convenciment que els estats i les organitzacions estats
han de reflexionar sobre aquesta representació que creiem necessària. Som gairebé al final de la meva intervenció i només em resta un apunt relatiu a dues activitats recents del doctor Badia. D'una banda, fa pocs mesos vaig poder compartir amb ell un sentit homenatge pòstum al doctor Miquel Siguan. Badia destacava en aquell moment com la dedicació de Siguan als processos d'innovació pedagògica anaven més enllà de la fe científica en un model educatiu. Constituïen una opció ètica, un sistema de valors basats en la integració dels alumnes immigrats a les escoles, en una societat que acceptés les diferències i en la investigació constant per l'educació. La gran contribució de Siguan a la llengua i la societat catalana va ser el paper que va desenvolupar en la definició i posada en funcionament del model d'immersió, que avui govern i societat encara hem de defensar com a eix que és de la sostenibilitat del nostre model de convivència. Els mateixos valors conformen la base de tota la trajectòria de Badia i transcendeixen en la seva investigació lingüística, en la dedicació a la docència i en el seu compromís ciutadà. Joan Beny, en la publicació El mestratge d'Antoni Badia i Margarit, publicada per l'IEC, el defineix com a un ciutadà engatjat amb el seu país, coratjós en les seves decisions i en la defensa dels drets col·lectius. Gran entre els grans, eminència captiva de la senzillesa que caracteritza la veritable excel·lència, ens repta aquests dies en paraules planeres a mantenir-nos amb fermesa i actitud positiva davant la llengua. Recentment, en un d'aquests moments més propers en què el doctor Badia ha fet públic el seu compromís nacional, afirma el següent: el català no morirà, però cal que els catalans no canviem de llengua. Aquest és un dels grans nostres pecats. Abraça Crides Sobiranistes, signa el manifest contra la reducció d'hores de català al batxillerat, dona suport a la manifestació del 10 de juliol de 2010 amb motiu de la sentència contra l'Estatut dictada pel Tribunal de Constitucional. Hem començat i no acabaríem, però arribats a aquest punt del temps, la paraula sí que em demana no acabar. Ho faré novament, si m'ho permeten, amb un mot de la digníssima persona que avui homenatgem, escrits l'octubre del 2010 amb motiu de les consultes populars sobre el dret a decidir. Aquest poble català ha lluitat i s'ha defensat durant segles per obtenir una vida digna i, afortunadament, les circumstàncies han fet que avui se'ns presenti la possibilitat de dur a terme el nostre objectiu, de ser nosaltres qui ens dirigim i apliquem la nostra voluntat a la nostra terra. Moltes gràcies per la seva atenció. Molt ben plau. Tinc l'honor d'haver de cloure aquest acte. Amb el vostre permís, diré uns mots, brevíssims mots, en anglès, dirigits als membres del Congrés d'Onomàstica, el Congrés Internacional d'Onomàstica, de Ciència Onomàstica, i immediatament faré uns mots més en català. I'm going to say a few words in English. So thank you for being here, those of you who delegates of the International Congress of Onomastic Science. I hope that you have followed this act of homage to our great colleague. Here in this is his home. This is the National Academy of Sciences and Humanities of Catalonia. We are over 100 years old, and we devoted to the sciences and the humanities, as I just said, and we have a powerful section, a philological section, in which your field is cultivated. Dr. Badia is one of the great philologists of Europe. You have heard his life is rich, enormous. He, in every sense, he fought for the Republic on one of the toughest fronts of the Civil War against fascism and for the liberty of Catalonia. He's always been a great patriot, never an extremist. He's a very moderate man, I must say. He's radical in no way, but he's a great defender of our language. We're a stateless nation that needs the enthusiasm of its citizenry and to follow the example of Dr. Badia,
We always call him Dr. Badia. He's a professor of university. He's been vice chancellor or chancellor rector of the University of Barcelona. He's the only emeritus rector in Spain, which is a special honor that was bestowed upon him. He introduced democracy in the University of Barcelona and in the Spanish university on the whole. He was the first democratically elected rector in the last years of the Franco dictatorship. There's much more to be said about him, but I wanted to make sure that everyone in this room, there's no simultaneous translation, as I say, heard these words or knew what it's all about the fact that everyone knows that he's a very, very great philologist and linguist. Benvolguts amics, ara us voldria dir molt pocs mots. Hem sentit el que ha dit el president de la secció filològica, la senyora directora general, el doctor Moran, director executiu d'aquest congrés i membre de l'Institut, i em costaria molt afegir res més. Repetir les obres i els treballs i els dies del nostre estimat doctor Badia, perquè ell és a casa seva. L'Institut d'Estudis Catalans s'honora de tenir-lo. És un home que, mirant la seva biografia, hi ha una cosa que sí que la vull dir: ell va començar a estudiar a nivell universitari els estudis universitaris catalans, doctor Badia. És a dir, el seu primer contacte no fou a la Universitat de Barcelona, sinó als estudis universitaris que va llançar l'Institut d'Estudis Catalans per substituir, complementar, no trobo el mot just, però en fi, el que no feia la Universitat de Barcelona. O sigui, com ho sabeu tots, la Universitat Autònoma de Barcelona es fou fundada amb el primer rector, Pol Gimpera, puc dir fundada per l'Institut d'Estudis Catalans, perquè és un... la va crear l'any 35 i va anar-hi el Pol Gimpera, membre de l'Institut, com a primer rector. Però abans, els estudis universitaris catalans existien precisament per donar en llengua catalana, evidentment, un rang de realment científic, rigorós, d'estudis alternatius, com diríem avui en dia, al davant de la universitat. I ell va començar els estudis allà, segons totes les biografies. I vostè m'ho confirma, doctor Badia? Molt bé. Jo, senyors i senyors, soc president d'aquesta casa, però el meu respecte al doctor Badia és absolut, com tothom sap, tot el que nosaltres sentim per ell, respecte i estimació. L'Institut, haig de dir, ha tingut la sort de poder estar al seu costat sempre. Ell és de la casa, és la casa, és quelcom inseparable d'aquesta casa, és el que ens dignifica a nosaltres tenir-lo aquí, però hem estat al seu costat quan la Universitat de les Illes Balears el van fer doctor honoris causa, no fa gaire, i quan la Universitat de Barcelona homenatjà el Paranimf. Que interessant, jo aquesta història l'haig de dir. Hi havia de venir el ministre, la ministra d'Educació, i llavors el senyor Alfredo López Rubalcaba, que era ministre de l'Interior, però que és amic del doctor Badia i admirador del doctor Badia, li va demanar a la ministra: déjame ir a mi. I va venir ell, que ministre, era ministre de l'Interior, i el van tenir per una cosa, perquè als moments de gran crisi el senyor Rubalcaba va ser director general, després secretari d'Estat, a l'època que hi havia el ministre Maravall, l'hem vist aquí al vídeo, el Maravall, i al costat hi havia l'Alfredo Rubalcaba, que ara és candidat, no té res a veure, ni jo, que no tinc cap partit polític ni cap posició, tot això que estic dient és absolutament neutral i més aviat d'arrel sentimental. En l'època de gran crisi de les universitats espanyoles, en aquell moment el senyor Rubalcaba va trobar amb el rector Badia un recolzament extraordinari. Va haver un moment de vagues, transició, problemes molt seriosos, avalots a tot arreu d'Espanya, i van forjar una gran amistat i una gran admiració per ell, que la senten altres que foren ministres de l'època, com el mateix ministre d'Educació que he esmentat, i altres. Jo sé que el seu prestigi en el món del progrés i la democràcia a Espanya és immens fora del Principat. A casa nostra no cal dir res més, que és el que ell representa. I un cop més, deixeu-me dir això, amb això acabo, doctor Badia, sou a casa vostra. Jo crec que és el lloc més adient
per un homenatge a l'Octo Badia és que sigui a casa seva l'Institut d'Estudis Catalans. Moltes gràcies. Octo Badia. Molt bé, es clou l'acte, ens trobem a baix al pati. Em penso que hi ha un piscolabis. Molt bé, fins ara a tothom.